Doncs molt bé, si a la primera part del programa hem pogut conversar amb la regidora Eva Herrero, que ens ha parlat de la Setmana del Medi Ambient, en aquest segon tram ens acompanyaran quatre especialistes per aprofundir en algunes de les qüestions que ja s'han plantejat a la primera part del programa. Bàsicament, com es poden preservar els espais agrícoles i naturals que envolten les nostres ciutats? Quins són els efectes de la voracitat amb la que hem consumit el sol en aquestes darreres dècades? Com podem potenciar l'agricultura? Comptem amb la presència per parlar-ne en primer lloc del el senyor Josep Germany, que és geògraf especialitzat en ordenació del territori, benvingut. Gràcies. El senyor Enric Datzira, geògraf, benvingut. Gràcies. El senyor Manel Ros, membre de la Fundació Privada Sant Galderic i enginyer tècnic agrícola, benvingut. Hola, gràcies. I finalment un veterà en el programa, el senyor Salvador Pérez, que és cap del Centre de Documentació i Educació Ambiental del Servei de Medi Ambient i Sostenibilitat. Bé. Benvingut també. Començaríem parlant, si els sembla, per l'anella verda, que d'alguna manera és el leitmotiv d'aquesta 22a Setmana del Medi Ambient. I els començaria preguntant a tots vostès què els semblen els plantejaments bàsics d'aquesta anella verda, senyor Germain. Bé, em sembla doncs, que, és, que és una gran oportunitat. En una ciutat com Terrassa, amb més de 200.000 habitants, i que té, a més, uns espais naturals al seu entorn doncs, de força qualitat, el fet de pensar en equilibrar aquest espai urbà amb un entorn natural accessible doncs, també als ciutadans i mantenint tota una sèrie de valors naturals, és una oportunitat que fins i tot moltes altres ciutats, encara que volguessin, no tindrien. Si nosaltres ho tenim, val la pena aprofitar-ho. Mm -hmm. Senyor Dixira? Una mica el mateix, aquesta possibilitat, aquesta oportunitat de, de crear un municipi equilibrat i tindre també una concepció d'allà on, on vivim, de l'espai de vida, Eh, més, eh, més global, no només de l'espai del barri o no només de l'espai construït o urbanitzat, sinó també d'allò que, que ens envolta i del valor que això implica, no? tant en les possibilitats que tenim de gaudi al llarg de, de la nostra vida, eh, com també des d'un punt de vista de sistema, com deia també en Germany, eh, més equilibrat, no? un municipi més equilibrat. Mm -hmm. És una oportunitat que no tots els municipis tenen i que Terrassa sí que té, hauria d'aprofitar. Senyor mm -hmm. Ros, si sí, bé nosaltres també en fem una elaboració molt positiva, creiem que convenia que convenia doncs, que Terrassa iniciés un projecte per intentar ordenar tota la zona periurbana. Eh, a més a més, eh, jo crec que una cosa valorada del projecte és que s'ha iniciat des de la societat civil, una colla d'entitats doncs, han tingut la iniciativa d'engegar de, el projecte, s'està fent de forma molt plural, i a més a més a nivell polític també crec que és un tema de consens, cosa estranya, però en aquest cas jo crec que és molt positiu doncs, que que tots els partits polítics de l'Ajuntament hi donguin suport i que estiguin en la, en la mateixa línia. I aleshores, eh, jo crec que és un projecte de ciutat, és un projecte de, de tota la ciutat, de tots els sectors. Dit això, també diria que eh, és un projecte ambiciós, però que no és fàcil, que no ens pensem que això són flors i violes, hi haurà moltes dificultats, suposo que aniran sortint al llarg de la, del debat, perquè el tema principal que seria, suposem, la recuperació de l'activitat agrícola no és una cosa evident. L'agricultura té dificultats, iniciant els projectes costa i haurem de tenir fórmules imaginatives doncs, per anar-ho superant i anar tenint èxit amb aquesta activitat. Mm -hmm. Senyor Pérez. Bé, exactament ja, com han dit els, els assessors, uh, és un projecte que fa molt de temps, perquè ja, ja des dels anys 70 hi havia gent que plantejava la necessitat d'entomar aquest projecte, o, o similar. I eh, el Pla d'Acció Ambiental dins l'Agenda 21 també ja ho plantejava i era una de les accions que es havien de desenvolupar. I la sort, la coincidència, la conjuntura, el moment polític, ens ha donat que en aquest moment doncs, es pugui afrontar. I, a més, coincident la societat civil amb la demanda inicial i el procés i a l'àmbit polític eh, del mateix Ajuntament i amb un cert consens. I tal com deia en Ros, tampoc serà un projecte, evidentment, com tot, no serà fàcil i entraran en processos de contradiccions, interessos contraposats, però el que és important és que eh, se sàpiga afrontar des de, per una banda, amb els criteris ambientals que facin falta, i per una altra banda, per lligar la ciutat entenent que la ciutat ho és tot. Tant aquest entorn, que fins ara eren dos elements de vegades inclús contraposats, eh, o gran, o un sector desconegut inclús perquè, eh, per la mateixa ciutadania, i en canvi en aquest moment el que podem és relligar Uh, do, les dues parts en una sola. Uh -huh. I després el projecte s'haurà de desenvolupar per connectar aquestes zones interiors amb aquestes zones perifèriques i també hem de, hem de lligar com és una mica amb el tema de l'agricultura, que es necessita de vegades paciència. Uh -huh. Hi ha anelles verdes que el seu desenvolupament, i en aquest moment que són referents, eh, s'han desenvolupat en 18 anys, uh -huh. per posar un exemple. Per tant, tampoc és, ara és una qüestió de què... L' iniciat, el comencem, el millor no estarem en períodes tan llargs, però sí que és important recordar que tot aquest procés no serà a curt termini sinó que tindrà un procés. Què és important que sí que no es podran fer determinades actuacions com s'ha fet fins ara, que allò semblava el pati del darrere en el que es podia fer qualsevol uh -huh. cosa. Tots vostès en aquesta primera intervenció coincideixen en les bondats d'aquest projecte, però també assenyalen que no estarà exempt de dificultats. Quines creuen que serien les principals dificultats amb les que es pot topar? El senyor Pérez ja n'esbossava algunes, però m'agradaria que vostès també tinguessin la seva. Bé, potser insistint fins i tot en alguna de les coses que s'acaben de comentar ara, um en el nostre entorn, en el entorn més immediat de Terrassa, doncs ara actualment tenim moltes vegades tot un escampall d'instal·lacions, d'activitats, de construccions amb situacions legals de molts tipus i algunes més legals que altres. I tot això, diguem, s'ha fet moltes vegades amb una certa permissivitat o, o deixant que les coses anessin passant posar ordre en aquestes coses no és complicat. És complicat, vull dir. I, per tant, doncs, caldrà un esforç que, que fins ara no s'ha fet i que si s'hagués volgut, s'hagués pogut fer. Mm -hmm. jo, una mica seguint aquest fil, una de les conseqüències de la percepció que es tenia d'aquest territori en termes d'ordenació doncs, és aquest desendrés, per dir-ho d'alguna manera. No? Aquest expulsar de la ciutat allò que no, que no ens interessa i posar-lo allà, eh, clar, no, a un lloc que no té valor, en certa manera, perquè no li donem, no? Jo que treballo més amb, la, amb els temes d'educació ambiental, eh, clar, també té una conseqüència en el que seria les percepcions dels espais en els ciutadans, no? Jo crec que una de les dificultats que tindrem, si més no dificultats, un repte i ens hi hauríem de posar és en, eh, canviar aquesta percepció d'aquest espai. El o sigui, primer, eh, situar aquest espai en el que seria el nostre mapa, no?, eh, mental, diguéssim, dels llocs, no? Aquest espai jo no diria que acaba sent un no lloc, però quasi, quasi. Eh? És un lloc on anem i que hi passem doncs, per anar a Sant Llorenç, que hi passem per anar a Sabadell, que hi passem per anar a Vila, a Vila de Cavalls, eh, a Rubí, però, però és un espai de pas, en aquest sentit. I fins i tot és un espai que no hi prenem atenció. I tant és així que està desendreçat i no hi és a la nostra percepció. Tant potser un dels primers, des del punt de vista de l'educació ambiental, és posar-lo, que hi sigui, i que hi sigui dignitat. Per tant, presentat d'una manera totalment diferent del que l'hem presentat fins ara. Uh -huh. Un cop el situem, i per tant formi part de la nostra ciutat també, com deia també en Salvador, no? vull dir, escolta, la ciutat ho és tot, Bé, doncs com el podem disfrutar, uh -huh. com el presentem i com el vivim. Si aconseguíssim això, des del punt de vista de la percepció dels ciutadans, inclouríem al nostre espai de vida uh -huh. i incloure'l amb un valor determinat, per fer unes coses determinades, i d'una manera. No? Jo crec que jo l'afrontaria engegant des aquí, des del meu punt de vista, del meu perspectiva de l'educació ambiental, situar-lo, aquest espai, a l'imaginari, i d'una certa manera amb un cert valor, i posar-lo en l'espai de vida. Però no anem molt tard amb això? És a dir, no hi ha molt mal que ja s'ha fet i que en aquests casos resulta pràcticament irreversible? Perquè és molt difícil enderrocar determinades edificacions o eliminar una carretera del mapa. Segur segur que anem tard que si ha segut de començar abans, però bé és allò que diuen que més val tard que mai. Aleshores, jo, en quant a les dificultats del projecte, crec que s'ha de tenir en compte un factor important que seria la propietat del sòl que estem intentant ordenar. Segons l'estudi de diagnòstic que ha fet el Servei Tècnic de Medi Ambient, aproximadament un 80-82% de la superfície és de propietat privada. Aleshores, jo crec que és un factor clau convèncer els propietaris d'aquests terrenys de que se'ls hi pot donar una utilitat i un servei, una ordenació que també pot ser beneficiosa per a ells. I en aquest aspecte jo crec que en principi hi ha una reticència d'aquests propietaris que a més a més la circumstància que a Terrassa són bastant pocs, la superfície queda bastant concentrada en finques relativament bastant grans. Aleshores, jo crec que és clau tenir la complicitat d'aquests propietaris. Eh, quan parles amb ells, eh, una de les coses que et diuen, diuen, bueno, això ja ho havíem intentat nosaltres, ja havíem treballat aquestes terres, ja havíem intentat treure un rendiment econòmic i ho vam deixar perquè no sortien els números. Eh, això no ens era rentable, per les circumstàncies que fos. Bé, era, era una situació, jo crec que ara la situació ha canviat, ara estem en condicions de donar-li un valor afegit als productes agrícoles locals o de proximitat, i aquests aspectes són els que hem d'utilitzar per convèncer aquesta colla de propietaris, que són els primers que haurien d'estar, eh? perquè jo crec que els que participem, participem en aquests debats amb la taula de l'anella verda, tots ho estem de convençuts i tots estem engrescats que això ho pugui tirar endavant. Ara, eh, si no tenim la complicitat d'aquestes altres persones, poca cosa farem. Mm -hmm. eh, per una banda, eh, evidentment hi ha ja per segons què. Eh, anem tard, ho dic, perquè eh, tindrem monuments, monuments importants, eh, inclús a la incompetència. Ho dic per algun tram de carretera que tindrem ara, com és el quart cinturó, que ja difícilment eh, es planteja que avanci o que pugui continuar i, per tant, tindrem una infraestructura creuada que s'ha fet en un moment determinat, en un moment d'expansió i que, per tant, eh, és un model doncs, de desenvolupament i creixement que en aquest moment ja es veu que no té viabilitat. Però això ha costat doncs, arribar a una situació com les, la que tenim ara. Per tant, hi haurà sobre coses que no, no podrem actuar perquè difícilment ara algú se li acudirà eh, tirar-ho enrere o, o, o eliminar encara que sigui el tram existent. I hi ha altres coses que s'han acabat fent precisament per lo que es deia. És una situació de complexitats en el que aquest espai doncs, anava, es anava ocupant i en principi doncs, i a més Eh, per part de determinats propietaris i sectors, doncs eh, també hi havia unes certes expectatives, no tant només per, com deia en Ros, de que eh, no sortien els números a l'hora de funcionar amb una activitat agrícola, sinó amb les expectatives d'un creixement, eh, com ha sigut durant molt de temps, el pensar que la ciutat continuaria creixent d'una manera totalment desaforada. Ara, això, tothom, com a mínim, dic tothom i esperar que no sigui un fet coyuntural, sinó que sigui molt més permanent, ja se'n dona compte que aquell model no, ja no vindrà o no es tornarà a desenvolupar. Esperem. Per tant, un dels problemes que tenim és tenim unes infraestructures i uns, uh, i uns elements que els tenim i per tant haurem de fer, com deia Germany, com posem ordre a una part a una part no podrem fer, però a altres sí que posem, podem posar-nos. I després hem d'arribar a acords i consensos, és evident, perquè una part d'aquesta propietat, com deia molt bé, és propietat privada. Per tant, s'haurà de, de fer veure en aquesta propietat que és un moment d'un valor diferent, fora d'aquelles expectatives d'un creixement que ja no tornarà, i per tant la possibilitat de desenvolupar aquests espais amb espais agrícoles o amb espais eh que puguin treballar sobre sigui encara que sigui per determinades sessions o per encara que no siguin de gestió directa, uh -huh. tot això s'haurà de treballar. Per això deia que no és una qüestió dafrontar ho molt ràpidament. S'haurà d'anar en processos que puguin anar treballant tots aquests aspectes. I i i després com deia eh, eh, en Datzira, també hi ha un element que és que la ciutadania ha de tenir, ha d'acabar imbuint, entenent que aquests espais tindran unes funcions diferents i que eh, serà una part que no només haurà d'anar a gaudir a la mola, sinó que hi haurà molts espais per descobrir, per utilitzar, per treballar l'educació ambiental, i per tenir una visió diferent, que quan trepitgis un camp, allà està plantat, uh -huh. que no és un camp eh, total erm que no serveix, sinó que tot aquest procés, i després trobar una altra complexitat quan parlem d'agricultura, que és trobar també eh, persones disposades a treballar uh -huh. Després hi sí, ja aprofundirem sobre aquest punt, perquè realment és, és essencial. Em sembla que el senyor Germain tenia sí, ganes sí. d'intervenir. No, jo volia comentar una cosa relacionada a això amb... Com que parlem moltes vegades de conscienciar els ciutadans, de motivar-los... A veure, perdona per, potser per dir-ho així, no? però, allò, però els ciutadans no són tontos. I per tant, no, són, no som tontos. I per tant, en, en molts casos, només que els hi posis les coses una mica bé, no cal que els hi expliquis masses qüestions addicionals perquè ho aprofiten. I això ho podem veure aquí mateix en el, en el centre de la ciutat. No fa masses anys enrere, no era una ciutat, no hi havia carrers per vianants, tots els carrers hi passaven cotxes, i ara hi ha, és una ciutat amb una àrea bastant gran de vianants, i els carrers estan plens de gent. I dius, i on estava aquesta gent abans? Algú els va haver de fer propaganda, que sortissin al carrer, que s'ho millor? No, però quan les condicions van ser les adequades, la gent va sortir, i la gent surt, i la gent ho aprofita, i s'ho passa la mar de bé. En el nostre entorn passa al revés. Encara és un entorn, a vegades, massa inhòspit, encara has de passar una sèrie de franges massa incòmodes, com perquè la gent també se'l faci seu. I, per tant, moltes vegades el que necessitem és això, simplement posar les coses fàcils i ja ho veuràs com sabran trobar el, les maneres d'aprofitar-ho. I un altre exemple potser seria també amb tot el tema del cicloturisme. Precisament fa temps, quan no hi havia bicicletes, segurament d'aquestes de muntanya, hi havia molta menys gent a l'entorn. A la que han aparegut aquestes bicicletes i la gent té una altra percepció de l'entorn, veus la quantitat de gent que ha aparegut també, aprofitant els recursos que els ofereix. Per tant, jo crec que hauria d'anar més per aquí a vegades, per posar les coses fàcils i veuries com soles també també van rotllant. Jo crec que jo diria és molt curiosa això perquè jo diria que actualment, eh, hi ha més demanda d'aquests beneficis que potencialment pot donar una àrea periurbana que no pas oferta, tant des dels productes agrícoles com d'altres serveis, doncs de lleure, d'educació, ambientals. Jo crec que sí que hi ha una part de la ciutadania conscienciada, doncs que això té un valor i que ho demana, començant per productes agrícoles de proximitat. Han hagut de ser els cuiners, aquests cuiners joves nous, han hagut de ser les cooperatives de, de consum, que han començat a crear, a generar aquesta demanda. I, i el que no hi ha, curiosament, és l'oferta. Vull dir, aquí s'està generant unes expectatives, però que algú les ha de satisfer. Fa falta doncs, que hi hagi emprenedors dins d'aquest mar d'ordenació general que haurem de fer entre tots, però que puguin donar aquests serveis, des d'aquests productes fins a aquests altres activitats de, de lleure. S'hauria d'acostar a l'ofici de la pagesia a la gent jove, per exemple? Segur, segur, esclar. Com molta gent veu la pagesia com una font de problemes, com una, un ofici que, que realment és molt dur, que no té caps de setmana, que la Unió Europea no hi ajuda massa... Que... Ho és, ho és. L'agricultura <laughs> és una feina doncs, molt dura, moltes vegades desagraïda, perquè es treballa poc i els beneficis acostumen a ser molt petits, si és que no hi ha pèrdues. I per això doncs, no, no és per altra cosa que els fills dels pagesos doncs, han abandonat l'activitat i no hi ha hagut aquest relleu generacional fins ara. Mm. Ara doncs, hi ha unes altres condicions, hi ha una crisi general que afecta tots els sectors i que potser és una oportunitat doncs, per entrar a cobrir aquesta demanda que, que existeix, que comentava ara, i que hi comencen a haver-hi persones joves amb iniciativa doncs, per generar nous projectes i oferir noves coses. I jo crec que sí que hi ha un camp per córrer i una certa... Eh, rejuveniment del sector, no? Que és el que ens convindria evidentment. Com podríem atensar la pagesia, la gent jove, o la gent més emprenedora. Home, jo per exemple també amb el tema d'educació ambiental, o, o, o l'agricultura també seria clau, el projecte agrícola, mm -hmm. perquè de fet el projecte agrícola de la Verda és quasi un dels eh, en fi, no sé, un tema clau, no? Vés sense camps és difícil tindre la Nera Verda en les condicions que que es volen tenir, no? De biodiversitat o de de paisatge així de mosaic, etc. Ara veu un mercat perquè la gent eh, compri això. Diu, la demanda hi és, d'acord? Doncs eh, haurem d'estudiar aquesta demanda, realment exactament què és el que vol, exactament, més o menys, què és el que vol, quins sistemes de distribució eh, seran els correctes, què farem, anirem a les grans superfícies, eh, anirem a les botigues de barri... Eh, tot això és una cosa que s'ha de debatre, no? Eh, com vendrem aquests productes, amb quin valor afegit... Això també és educació ambiental. Mm. Perquè, clar, el que té afegit aquests productes, a part de fins i tot probablement un gust més, més bo eh, i de millor qualitat, eh, haurem de justificar probablement un preu més elevat. No? Però, clar, amb unes funcions eh, locals i globals que, si no s'expliquen, doncs... Hi ha molta gent que ja ho coneix, això. Però, clar, l'interessant és que n'hi hagués més. Mm -hmm perquè seria, a més, un punt d'apoyo, i ahir ho comentàvem la conferència, un punt d'apoyo no només per començar a menjar coses de terrassa, no? I dir, mira, doncs aquí el pa me'l menjo d'aquest camp d'aquí, cosa que mm -hmm. és bastant curiosa, no? Sinó que, a més, això es anirà ampliant. És a dir, ostres, és possible fer-ho. En el fons va demostrar que la cosa és possible, això del quilòmetre zero o del quilòmetre deu. Eh? Llavors hi haurà uns productes que haurem, podrem fer de més enllà, no? Per tant, jo sí que entenc que l'educació ambiental ens pot ajudar en aquest sentit que aquest mercat s'ampli, sí que n'hi ha, però que s'ampli, que, a més, faci l'esforç a vegades d'anar a veure on ho no va comprar, pagui aquest de més, i es demostri que, que es pot fer. I un cop es demostri que es pot fer, bueno, doncs ho podem fer d'altres productes, que, evidentment, Terrassa, a la seva d'ara, no podrà abastir ni en quantitat ni en varietat la dieta terrassenca, per dir-ho d'alguna manera. Mm -hmm. Això és, és, és evident, no? Mm -hmm. Però, en canvi, sí que és la prova, la mostra, de que es pot comprar tenint en compte aquestes coses. Bé, bueno, això s'ha d'explicar, mm. i s'ha d'explicar bé, eh? I, i amb tranquil·litat, i amb aquests anys que necessitem, però bueno, és, és un tema de dir, bueno, doncs a partir d'aquí ara busca't altres productes, encara que no siguin quilòmetres zero, quilòmetre deu, i anem fent, i allò que realment no pots vestir-te aquí, doncs bueno, potser sí que haurà de fer quilòmetres allò, aquell I, i s'haurà, evidentment, torno a repetir, hi, hi ha una part, perquè és important que si estem parlant en temes d'agricultura haurem de determinar de quants espais disposem, de quins models també d'agricultura estarem parlant, sobretot perquè la, les persones que acabin en un sentit o un altre, eh, sigui eh, fent de masover en determinats espais, siguin que treballen directament per eh, en sentit propi. Eh, els sistemes, al final, ha d'haver-hi, ha per una banda, de saber, al final, quin espai tindrem de, de disponibilitat, quin tipus d'agricultura, si anem a un sistema de secar estrictament, on anem a sistema d'horta o, o altres sistemes, com resolem alguns d'aquests problemes, eh? temes hídrics i altres aspectes, com tornem a valorar aquesta funció de la pagesia trencant alguns tòpics, allò de que em deia, "Home, és una feina dura, sí", però si ja anem a determinats tipus de pagès, avui ja fa vacances, avui perquè el seu sistema d'organització també és un altre. Si només això també ens fa de vegades pensar en aquell pagès sempre escrit, eh, de manera permanent que mai, de, eh, o sigui, estem parlant de generacions ja de pares. Eh, o d'avis eh, alguns, alguns dels pagesos també moderns per dir-ho de, del context el seu sistema tampoc és eh, com teníem abans s'ha organitzat no? d'una manera diferent sí, sí. ara mm. també hem de sortir del concepte idealista utòpic aquell de que eh, ho dic per què? perquè ara tenim molta demanda d'horts en el sentit urbà o municipals en el que estem parlant de eh, terres petites, espais petits uh -huh. i d'autoconsum i eh, davant d'una situació de crisi, de demanda, bé, quan estem parlant de eh, treballar sobre aquesta zona de l'entorn, de l'anella, eh, estem parlant d'un altre concepte també d'agricultura que necessitarà un element important. La gent que, que s'hi dediqui haurà de poder, per una banda, eh, guanyar-se la vida. Uh -huh. Això el primer element dos: eh, s'ha de buscar com connectes aquests, aquests joves o futurs o menys joves, però que sigui hi hagi unes generacions que estiguin interessades i els estimulem a que sigui una feina totalment ben pagada, totalment ben considerada i no un altre concepte de marginalització de tenir uns pagesos allà. I per tant, aquest valor també s'ha de donar. I després hi ha d'haver una ciutadania que, a més, per la via que sigui, hi ha educació ambiental, informació, ha de ser capaç de que aquest mercat de proximitat uh -huh. sigui capaç de consumir-lo, perquè, si no, podem tenir un greu problema, que és que transformem tota aquesta zona, tinguem molts espais agrícoles, i al final continuem consumint tomàquets de Xile, d'Argentina... Yeah un de... canvi de mentalitat també i si això no... també s'ha de tenir molt en compte mm. perquè si no sí que tindrem mm. un problema eh, gros ens queden 5 o 6 minuts de, de programa i voldria aprofitar ja que tenim aquí gent que coneix molt bé el territori eh, per fer-los una darrera pregunta fa unes quantes dècades algú va dir que segurament el parc de Collserola acabaria esdevenint una mena de central parc d'un immens continu urbà que aniria des del barcelonès fins al Vallès, al Baix Llobregat. En el fons, avui estem parlant de l'anella verda i, en el fons, el, el tema que hi ha és el de l'ocupació del, del territori, com podem preservar encara els espais naturals que, que encara tenim. Per això els voldria fer aquesta pregunta una mica més genèrica. Creuen que aquesta, aquest mal pressagi que es va formular sobre que hi hauria aquest immens continu urbà ple de ciment algun dia s'acabarà complint o encara hi som a temps a, a, a fer que les coses no vagin per aquí? Senyor Germain. Hola. Jo diria que sempre estem a temps de fer moltes coses i, i d'arreglar coses que potser hem fet malament. A veure, d'entrada la idea de dir Collserola com un central parc ja és totalment equivocada, primer perquè el central parc per mida no és com a Collserola, és un parc urbà, i Collserola encara és un sistema natural amb prou bones condicions. No? Per tant, a vegades la, la comparació no està la més adequada i si ho i si s'ha comparat amb el centre del parc potser hi ja ara perquè algú tenia intenció que ho acabés, que ho sí, s'acabés convertint no? en un residu urbà, no. no? Per tant, jo fins i tot m'atreviria a dir que la millor manera que això no passi és de fer coses com l'anella verda. Si cada municipi del Vallès tingués la seva anella verda, per dir-ho així, doncs simplement aquest problema deixaria d'existir. Ja fa molts anys aquí a Terrassa també es va proposar la famosa aquella via verda de Sant Llorenç a Collserola, i mm -hmm. per tant doncs, també és una idea que també en el seu moment va rebre un cert suport però que no s'ha acabat executant, però que com a mínim, si més no, d'idees, de propostes i d'alternatives, si es vol, n'hi ha mm -hmm. de prou. Senyor Tadzira? No, jo no tinc la bola de, de cristall, no? però jo em fa l'efecte que hi ha, ja no? Vull que, Ostres, és molt, és una, és molt bé, tot i que hi havia una planificació que ajuntava Sabadell i Terrassa eh, i que fins va durar fins bastant enllà aquest, aquest pla, no? I, i no s'ha arribat a fer. Eh, penso que també és canviar una mica aquestes idees del creixement eh, quantitatiu, eh, un creixement que també estava esperonat pel sistema de finançament dels municipis, no? que és a base de tindre més gent i és a base de tindre més construcció i és a base de per un creixement més qualitatiu, és a dir, les ciutats han de tindre aquest equilibri atractiu que atrauen eh, persones i activitats de major qualitat. I això és el que els permet també un creixement, diguem-ho així. Si el creixement sempre és extensiu, si el creixement sempre es basa en ser més, eh, indistintament en quina qualitat hi vivim i, i, i què hi fem, eh, doncs clar, eh, tindrem aquest problema perquè serem molt consumidors d'espai de, mm -hmm. no, i ens guanyarem la vida transformant l'espai eh, el que aprendrem és, eh, de fet el que hem après és de transformar l'espai per guanyar-nos la vida. Home, hi ha moltes maneres de guanyar-se la vida. Llavors, no? mm -hmm. buscar aquest creixement qualitatiu. Mm -hmm. I això ho faran. Hi haurà ciutats que seran capaces d'entendre això i de dir nosaltres som una oferta dintre el, el mercat atractiva per a unes altres coses. Som equilibrades, som mesurades, etc. I això a moltes activitats econòmiques i a persones els hi interessa. Mm -hmm. Senyor Ross, sobre la mateixa qüestió. Bé, jo, per mi s'ha d'explicar molt clarament que l'Anella Verda no és un parc, no té res a veure amb el Central Park, ni amb un parc de Vallparadís. Jo diria que és un concepte completament diferent. És un espai que el volem endreçar, però que volem que tingui una activitat econòmica. Volem que sigui sostenible ambientalment i econòmicament, amb els dos conceptes. I un aspecte que no hem mencionat, però crec que també és molt important de remarcar, és la col·laboració amb els municipis veïns. Aquest projecte jo crec que no s'entén només per Terrassa, ha de tenir un àmbit comarcal, ens hem d'entendre amb Sabadell, hem de parlar amb estrell, hem de parlar amb tots els municipis veïns, perquè ens afecta a tots amb problemàtiques molt semblants. Vull dir que s'han de buscar fórmules de col·laboració, jo crec, de forma urgent, ara que hi ha aquesta empenta inicial a la Terrassa, però que s'hi ha d'afegir molta més gent. Uh -huh. Finalment, senyor Pérez. Uh, bé, eh, és una frase de context. Mm, Pur i simplement algú sempre quan es posa davant d'un plano i amb les perspectives de segons quins moments de creixements, eh, si no queguessin protegit el parc natural de Sant Llorenç, eh, algú hagués començat a construir fins a deixar cap tros eh, mm -hmm. o fer que alguns tinguessin uns grans patis eh, al seu entorn dels grans habitatges perquè alguns ja havien inclús vist, la seva visió de programació de com seria tot allò. Per tant, aquelles, aquelles situacions, i aquesta és de context. O sigui, en aquest moment, eh, i com dèiem, no tenim boles i no sé el que passarà d'aquí. si, si parlem en termes de sostenibilitat, aquest, aquest concepte no té cap interès perquè hem de pensar en les generacions futures. Per tant, eh, si som coherents, hauríem de continuar en la línia que hem obert, que és els creixements de les nostres ciutats no seran ja eh, amb aquests termes de, de quantitat, 250.000 habitants, 300.000 per ser la segona, tercera, quarta ciutat del món. Aquests conceptes de, de gran diluqüència, de voler ser més que, més que el del costat, ja són termes que en principi han quedat tancats i tallats per la situació. I per tant, el concepte precisament de, de les anelles verdes un dels elements motrius és que eh, talli part d'aquests creixements tant en el si de les mateixes ciutats com en les de les, les seves proximitats uh -huh. i com deia i aquí estem d'acord ens hem de posar tots d'acord perquè el, amb els criteris ambientals amb els temes ambientals no hi ha frontera uh -huh. quan passes no, no, no entén del terme municipal i allà per tant, haurem de treballar una visió de conjunt, no? amb una visió de conjunt. Doncs molt bé, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies a tots quatre per acompanyar-nos avui. Ens quedem, diguem, amb alguns elements per a l'optimisme que han esbossat vostès. Sabem que no serà fàcil, però que si tothom hi posa la millor de les intencions, segurament aconseguirem un entorn millor per a les nostres ciutats en uns quants anys. Gràcies i fins a una altra ocasió. I a tots vostès, moltíssimes gràcies per la seva atenció.